Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna... Bueno, avui per la North Coast s'ha trobat pluja. Però jo crec que és aquest trosset, Sí? Bueno, hem de passar... A veure, T'obrirà. passem el núvol. Mira. Continuem. I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two outlines. I like to see the shape you're in from time to time. I just wanna see your shadow next to mine. Recorrent la NC500 trobem un indret que sorprèn moltíssim, perquè després de quilòmetres de carretera salvatge i solitària, de cop s'obre una badia amb sorra clara i fina, dunes a l'horitzó i l'Atlàntic immens. És una platja en forma de mitja lluna. Just wanna see the same things you can see. Que xulo, Molt maco. Anàvem per la carretera, no? I què? Hem vist una raconet? Un raconet? Anem a veure. Mira, mira. Betty Hill rep el nom d'Elisabet, duquessa de Sutherland, que va impulsar el creixement de la zona al segle XIX, ja que entre finals del segle XVIII i mitjans del XIX, la zona va quedar molt marcada quan molts habitants de les Highlands d'Escòcia van ser forçats a deixar les seves terres. I just wanna go out on a walk with you. Could be 20 minutes or an hour. Avui en dia és un punt de parada freqüent pels viatgers de la NC500 per fer una pausa i gaudir del paisatge. I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk. Deixem enrere la calma de Betty Hill Beach amb les seves dunes suaus i la seva sorra clara. La North Coast 500 ens guia cap a l'oest resseguint una de les costes més salvatges d'Escòcia, on fins i tot la pluja que apareix i desapareix sembla voler reforçar aquesta sensació de natura pura i intacta. La carretera s'enfila i baixa mostrant-nos vistes espectaculars del Kille of Tongue i el perfil incombustible del Ben Loyal, conegut com la reina de les muntanyes escoceses, i el del Ben Hope, el gegant més alt del nord, guardians silenciosos d'aquestes terres. La carretera serpenteja seguint la costa nord entre valls verds i llacs tranquils que apareixen i desapareixen. Són com miralls amagats entre muntanyes. Cada corba ens regala una postal diferent.
L'Eribol és un llac marí molt allargat i profund, que s'endinsa uns 16 quilòmetres a terra endins. Les seves aigües són tranquil·les en comparació amb el mar obert, cosa que li dona un aspecte gairebé com un fiord noruec. Durant la Segona Guerra Mundial, el llac va ser un port natural clau per la Royal Navy. Centenars de vaixells hi van fondejar i l'any 1945 més de 30 submarins alemanys s'hi van aturar abans de ser traslladats cap al sud. I després de quilòmetres de bellesa pura, arribem a Durners Beach, on la immensitat del mar del nord s'obre davant nostre, recordant-nos que aquí a l'extrem de les Highlands la natura i la llibertat són una sola cosa. I arribem al càmping Sant Gossans, un dels més bonics del viatge, almenys amb el tema de les pistes. Estem a Durners, la Tere aquí acabant de dinar. Estem davant del mar. Mira quin penya-segat més guai. Que vol venir tu? Molt bo. I aquí davant tenim el mar. La tarda ens regala llum i calma. Caminem per la platja entre sorra i roques majestuoses, sentint la força de l'oceà i la pau d'un paisatge que et roba l'alè. Caminem amunt i avall sense pressa, deixant que els peus dibuixin petjades efímeres i que l'ànima s'impregni del silenci trencat només pel murmuri de les onades. Els núvols dibuixen formes canviants a l'horitzó. Semblen pintats al cel. Tot el que ens envolta té un encant d'un quadre en moviment on natura i llum juguen a fer art. Trobem un racó elevat amb vistes privilegiades. En molts indrets del país trobem bancs dedicats que tenen una placa o gravat un nom d'una persona, una data i a vegades una frase de record. Solen ser memorials col·locats en llocs significatius com a homenatge perquè d'altres puguin seure i gaudir del lloc en el seu record. El càmping, com podeu veure, es troba en un lloc privilegiat.
I en aquest capítol hem sortit de Turso, direcció cap a la platja de Betty Hill, hem passat pel llac Eribol i hem acabat a Durnes, platja de Durnes. I en el proper capítol visitarem una cova marina de les més impressionants d'Escòcia. Descobrirem els Crofters. I trobarem... Mira-les! I tant que ho són! I tant que ho són! Ens acompanyeu?